Tot i que les persones que heu nascut aquest mes podeu ser una mica d'aquelles que aneu a la vostra bola, sou persones que no teniu maldat al cor. Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè és febrer. Però a part de febret venim a parlar d'una altra cosa, i és que és el mes de la Luna. I si heu nascut al febrer, segurament us sentireu molt identificats amb ella. Per què? Doncs perquè és una persona super única i autèntica. I segurament vosaltres sou igual que ella. Al llarg de tota la saga vam poder veure com sempre destacava d'entre els altres. Feia coses i pensava molt diferent de la seva resta de companys i trobava l'excentricitat en les coses més petites. Per exemple, en els partits de Quidditch, quan tothom estava enfocat en la pilota i en qui guanyaria el partit, ella es dedicava a mirar els núvols, o inclús una vegada ens va aparèixer amb un cap de lleó. Sempre havia de ser la més excèntrica, però d'una manera molt positiva. I vosaltres segurament sou iguals. La Luna, i segurament també vosaltres, era una persona que entenia la vida d'una manera molt única. Tenia una intel·ligència espectacular. I durant la saga ho podem veure d'una manera molt clara, i és que la Luna té una perspectiva d'ella mateixa molt clara. Sap molt i molt bé el que pensen els seus companys d'ella mateixa. Inclús li va arribar a dir a en Harry que sabia perfectament el que pensaven els altres d'ella i que es mereixia amics més guais. Tot i així, jo crec que ella no se n'adonava que ella era la més guai de totes. La Luna també tenia un sentit de la moda extremadament únic, i segurament vosaltres també. Des d'ulleres, jerseis, vestits, botes, collarets, una mica de tot. Tenia un estil superúnic i molt excèntric, i això és el que la fa única també. Una altra de les característiques de la Luna, i segurament també vostres, és que ella és molt bona persona i vosaltres també. I això ho vam poder veure en diverses ocasions. Per exemple, quan l'Hermione estava trista perquè en Ron estava amb la Lavender Brown, doncs ella la va anar a confortar. També vam veure que quan en Dobby va morir, ella va ser la que li va tancar els ulls. Molt bé, Potterheads, això ha estat tot per avui. Deixeu-me aquí els comentaris si heu nascut al febrer, si us sentiu identificats amb aquest personatge, i ens veiem a la propera. Malifeta feta, adeu.